Bon dia. Què tal? Esmorzem ràpid, que són les 10, a les 10:30 hem d'estar al club, Bueno, Ima, ens veiem després, Adéu, mama. Bueno, que vagi bé, A la 1 baixo. Vinga, sort. Hola. Dani, què tal, Dani? Bon dia. Bon dia, com va? Tens ganes de navegar o no? Sí? Un aplaudiment pels patigaires, no? Vinga, bravo! Per mi la família és el més important. La meva dona, els meus fills, i per tant un esport que m'agrada molt i que practico i que pugui després comentar quan a la regata amb elles i comentar la senyida, tal, el que has fet malament, el que has fet bé, fa que la família estigui més unida, no? Que en definitiva és el que volem tots.